al jardinet de l'església amb dues joves que tothom coneix a aquestes altures. I per als qui no les coneguen, ara parlarem amb elles a la teua tarda. Tenim amb nosaltres a Naira Garcés i Àngels Molina, reines de les festes de setembre 2022. Hola, com esteu? Molt bé. Molt bé, però un poc nerviosa. A mesura que avança l'estiu, esteu més a prop de viure un gran moment personal. Com vos sentiu? Me sent molt orgullosa i sé que vaig a disfrutar molt. Jo me sent il·lusionada i agraïda per aquesta experiència. Què significa per a vosaltres ser reines de les festes? Pues és un honor, me encanta. Jo estic molt orgullosa perquè és algo que havia esperat, havia volgut des de sempre i em plena d'orgull. Com vau viure el moment de saber que vos havien triat a vosaltres? Molt emocionant i me va agradar molt. No me'n recorde molt, però per els vídeos que he vist, molt nerviosa i molt emocionada. Com creieu que seran les festes 2022? Inolvidables i em va agradar-li a tota la gent. Crec que van a ser molt emocionants perquè després de 3 anys de la pandèmia no hem pogut viure les festes, van a ser increïbles i crec que la gent va viure-les amb molta intensitat. Quin acte espereu amb més il·lusió? L'exaltació, l'elecció, les carrosses i la professó. Jo la professó perquè és el dia que la patrona ix per tots els carrers de Monover i com que tota la gent la veu. I quin amb més nervis? Pues l'exaltació. Sí, jo també, l'exaltació. Enguany serà un any molt especial per a vosaltres. Representareu a Monover a molts llocs. Què vos sembla? Pues molt emocionant i sé que vaig a passar-me-la superbé amb les meves companyes. Jo també molt emocionant perquè conèixer les festes d'altres llocs i també portar les festes de Monover a altres ciutats és algo que mai havia imaginat poder fer. Com és la relació amb les vostres companyes de la cort? M'encanta, juguem molt i ens ho passem superbé. És meravellosa, tant amb les xicotetes com amb la cort d'honor major, perquè encara que no ens coneixíem totes, ens hem llevat superbé i tot és com molt fàcil amb elles. Què li diríeu a la població monovera? Que este any va ser inolvidable i que van a passar-se-la superbé en els actes. Que ens acompanyen a tots els actes, que ompliguen els carrers que des de fa 3 anys no s'han pogut viure aquestes festes i per això que els ompliguen d'alegria. Moltes gràcies, Naira i Àngels, per atendre'm avui i espero que ho passeu de meravella. Moltes gràcies a tu per haver-nos atès. Gràcies.